Anem a la que va ser capital d'un imperi i que en conserva encara unes mostres excel·lents. La Tarragona antiga, vella, va molt més enllà d'una herència romana integrada a la vida quotidiana. Tarragona és una ciutat viva, xerraire, cridanera, com el nostre pròxim protagonista, Lluís Gavaldà, el cantant dels Pets. Tarragona té història i mar. És el passat i el present. Té una llum especial que et fa venir ganes de passejar tot el dia. Ja ho deia Florus, orador romà del segle II després de Crist. Ara faré veu de Florus, Aquí el cel no té canvis bruscs de temperatura i l'any sembla una primavera constant. Bueno, ho deia en llatí, però la traducció era més o menys això. Prepareu-vos, doncs, per un viatge a un lloc on les pedres tenen 2.000 anys. Soc el pont més xulo de Catalunya, el pont del Diable. Un moment, que ara baixo. On sou? Ah, ara sí que em veieu, Doncs mira, el pont del Diable també significa el primer contacte amb la ciutat. I és que aquí, de petitets, veníem a menjar la mona, aquí amb aquestes pinedes d'aquí darrere. I una mica més tard, ara que no ens escolta ningú, veníem aquí a festejar amb les pudilles tarragonines quan es deixaven, que no era gaire. Ai, si l'emperador August aixequés el cap. Ell va ordenar construir l'aqüeducte al segle I després de Crist. I diu la llegenda que el vent el va tirar a terra quan ja estava pràcticament acabat. El constructor, desesperat, va exclamar que només el dimoni podia fer un pont que durés 1.000 anys. I dit i fet, tu, el diable el va fer, a canvi de quedar-se l'ànima del primer que begués aigua del pont. I qui va ser el primer? Un ase! Pobre diable. Mira, ara passa un altre ase. Voleu que us digui una cosa? Aquest pont, a part del component històric, té un component sentimental encara més important per mi. Perquè simbolitza el pas del meu poble, a Constantí, cap a la ciutat, cap a Tarragona. Ai, sí, com passa el temps. Ara fa 20 anys vaig creuar el pont i em vaig instal·lar a Tarragona. Aquesta és una ciutat que fa baixada. Els romans, que la sabien molt llarga, la van dibuixar de manera molt sàvia, en 3 terrasses esglaonades. Què? Què us sembla quin mirador més bonic que tenim aquí dalt a Tarragona, Des d'aquí es veu perfectament com és l'orografia de la ciutat. Dalt de tot, on ara hi ha la catedral, hi havia el temple de culte de l'emperador. O sigui, home, l'emperador, aquell senyor que manava tant. Vinga, va, anem baixant. On ara hi ha el casc antic de la ciutat, els romans hi van construir el Fòrum Provincial, les oficines d'administració de la província romana. La tercera terrassa és la meva preferida. Era la zona de marxa, on feien lluites de gladiadors, curses de quàdrigues i bacanals, també, i intercanvi de togues. Hi havia un desbarro. I més cap avall, anem baixant, fins a arribar a un barri mariner que es diu El Serrall, i on, si us porteu bé, farem un suquet de peix que us llepareu els dits. Per cert, els tarragonins vivim al mar d'una manera especial. El tenim, però, posats a triar, preferim mirar-lo tocant de peus a terra. No em digueu que no és bonic, això, I és que, si t'ho pares a pensar, la part sòlida de la ciutat és important, les pedres, però també ho és la part líquida, el Mare Nostrum. Aquest Mare Nostrum és important perquè és la porta oberta de Tarragona cap al món. Però ara aquí penso, me sembla que no us he dit on estem, no? Que no? Doncs estem a la torre del Pretori. I sabeu per què servia aquesta torre? Doncs és molt senzill. Era una caixa d'escales, pura i simple, amb la qual es comunicaven els diferents nivells de la plaça d'administració. I arribava fins a les entranyes de la ciutat. Va, us ensenyaré. Des de la Torre del Pretori s'accedia fàcilment al circuit de curses més concorregut del món romà.
Ja som a les entranyes. Això són les voltes del circ. Una estructura que servia per suportar les grades que hi havia dalt, per suportar el circ. I a més, també feia de distribuïdor. Així la gent podia trobar el seu seient i seure's a veure l'espectacle. Jo tinc entrada de tribuna ara. A veure què fan, que m'han dit que avui serà xulíssim. Tarragona era una de les poques capitals de l'Imperi Romà que tenia un circ, un teatre i un amfiteatre. Aquest privilegi se'l reservaven les ciutats importants. I és que l'emperador August va designar-la capital de la província Hispània Citerior Tarraconensis. O sigui, que Tarragona era el rovell de l'ou, o parlant en propietat, la porta d'entrada de la romanització a la península. Aquí on estic xafant ara corrien les quàdrigues. Aquesta era la pista d'un dels circuits més importants del món romà. Sabeu Ben-Hur, doncs una cosa semblant. Es lluitava per la glòria de Roma. Ave Tarragona. Què és un circ realment? El circ és un lloc on se fan espectacles i on la gent podríem comparar amb aquestes coses que estan ara, els de la Fórmula 1. Sí, això és la Fórmula 1 dels romans, això, Manel? Exactament, realment és el que ells feien i que a més apostaven i jugaven. I a l'amfiteatre què feien, doncs? I l'amfiteatre és per lluites de gladiadors. Ah, o sigui que la sang i el fetge era allà. Era allà. Sentiu els crits del públic demanant sang, la fúria dels gladiadors. Penseu que el Russell Crowe de l'època repartia uns mastegots en aquesta arena. Pim, pam, fot-li!